Doncs sí, senyors. Jo sóc en Baldiri. Tinc un hort. I les franceses diuen que sempre vinc de l'hort. A mi m'agrada ser a l'hort. Hi ha ocells i sargantanes i gripaus. És clar que són gripaus que no porten biquini. Però n'hi ha que fan més goig que alguns gripaus que em porten. L'altre dia vaig anar a la platja, perquè un s'ha de fer un bon baldeio de tant en tant. Però abans d'arribar a l'aigua m'ho vaig passar molt malament, eh? Molt malament. Havia d'anar sortejant els braços, les panxes, les cames i els peus de tots els turistes. I quins peus més grossos no tenen tota aquesta gent, noi? Oh, i quines panxes! Hi havia un alemany que s'havia d'estar tota l'estona de panxa en l'aire perquè si es tombava esclafava una parella de francesos que estaven allí al seu costat fent... fent-se petons. Quan veig aquests jovenets fent-se petons, em penso que tot això es deu haver inventat per tapar la boca els que no dirien més que ximpleries. Hi havia una parella que jo tenia por que d'un moment a l'altre els hauria d'anar a salvar de morir asfixiats. Quina resistència, noi! Quin intercanvi de microbis! Diu que són coses de l'estiu, però jo crec que més aviat són de la primavera. I tot això no és altra cosa que civilització. Jo, des de que sé com tenen el melic en els diferents països del món, mira, em sento molt més civilitzat. Sí, no, tots els que venen tenen molta cultura i tenen ganes de que nosaltres aprenem. Ens ho ensenyen tot. I que consti que jo no sóc cap sant, eh? Que a mi m'agraden moltes coses que ja sé que no estan bé, ja. Per exemple, a mi m'agrada anar a collir bolets pel setembre al tros de Call Xico, tot i sabent que el Xico ho té prohibit. Oh, i la veritat és que d'això me'n confesso a mossèn Ramon. Però mossèn Ramon em perdona cada vegada, perquè és que hi anem plegats a collir bolets. Oh, encara que qualsevol dia m'hauré de confessar d'haver donat un parell de garrotades a l'alcalde, perquè ha donat permís per instal·lar un denxin al mas de Cal Tatxulí. Diu que el Tatxulí es farà d'or perquè les parelles es perdran en tornar de casa seva. Quin fàstic, noi. Oh, i que consti que a mi no me'n fan de por les parelles, eh? No, home, només les parelles de la Guàrdia Civil. Diu que m'hauria de vendre l'hort a uns alemanys que formen un grup i que m'ofereixen molts diners i que aleshores podria comprar-me un pis a Barcelona d'aquells de 5 milions de pessetes on a través de la finestra podria veure la finestra de la casa del davant. 5 milions és el que va cobrar la Quimeta de l'Estanc per convertir-lo en un ni-club. Però la Quimeta, pobra, estava cansada d'anar sempre amb la llengua fora. Oh, es passava tot el dia llepant cellos. Oh, però jo no llepo res, eh? Aquests alemanys venen de Frankfurt. A Frankfurt es veu que lliguen els gossos amb salsitxes. Volen construir uns apartaments de 2 metres per 3 on hi poden dormir 6 persones, unes sobre les altres, però amb lliteres, eh? I tot, mira, tot es plega. Els que vinguin es passaran tot el dia plegant i desplegant. Oh, s'ho passaran molt bé. Ja en fan de coses rares, ja, els que venen. Oh! Hi ha un suís que baixa les galledes de les escombraries de tot el veïnat cada matí. I quan l'alcalde organitzi la recollida d'escombraries a domicili, li donaran un disgust de mort a aquest pobre home. Diu que aquestes són les coses que els agraden més del nostre país. Esclar, com que en el seu les escombraries les deuen vendre ja envasades i tot. No, ara l'alcalde vol comprar un tros de Cal Torrent per instal·lar-hi una estació purificadora d'aigua. Hi ha un enginyer de Madrid que hi treballa sense parar. Però no és aquell de la màquina per tapar els sots de la carretera, eh? No. Aquell és un altre. Aquell li han donat no sé quantes medalles perquè amb el seu sistema es pot tapar un sot només que amb 3 anys. Va molt bé, molt. Home, només té un petit inconvenient, noi? I és que com que la màquina és una mica complicada i pesa tant, per anar al lloc on hi ha el sot
ha d'anar fent sots. Oh, casa't, casa't. Les dones són com una mena de píndola que te l'has d'empassar sense pensar-t'hi gaire. Si t'hi penses massa, noi, oi, acabes deixant-la a la tauleta de nit. I el pitjor és que amb aquestes coses que es posen o que no es posen, et donen la píndola de quina manera, noi. Em critiquen perquè m'agrada aquella noia francesa, però el met de Santa Cristina s'hi va casar amb una francesa i no li ha donat pas mal resultat. Encara li dura. Ara fa de paleta. Construeix un hotel. A mida que van pujant les parets, els anglesos van pujant les maletes. Però, és clar, pugen més de pressa les maletes que les parets. En canvi, l'Àngel té molt d'èxit amb les sueques. Qualsevol dia deixarà de fer de paleta i es dedicarà a la finestra. Mentre darrere de la finestra hi hagi una sueca, és clar. I aleshores el jornal el traurà de la finestra. Quines coses, eh? El Pep Mestre el va atropellar l'altre dia un Mercedes. Va cometre l'imprudència de voler travessar la carretera en plena temporada. I la carretera no pot travessar-se fins a les 3 de la matinada, eh? I encara amb moltes precaucions, eh? Perquè aleshores passen els de Tossa, que tornen de passar la nit a Palamós, i els de Palamós, que tornen de passar la nit a Tossa. Però tot això s'acabarà, eh? Abans de 20 anys, diu que ja podrem anar a França per la nova carretera. Sí, sí. Jo ja li he dit al ministre que ens ha vingut a fer una visita. Menos discursos y más hechos, señor ministro. Si haguéssiu vist l'alcalde de Vilaniu, pobret. Quina llàstima feia. S'ha passat tot el matí tremolant. El ministre em deia: però oiga, senyor Valdirio, què li passa a ese? I jo, per fer-lo quedar bé, li he dit que tenia el mal de Sant Víctor. Una obra de caritat, eh? Perquè gràcies a això els hi pagaran les noves escoles. Les que hi havia les tenien habilitades com a apartaments i estan plenes de turistes. I és que falten, eh? Falten apartaments. Ara se'n construeixen 30.000, però no tenim mà d'obra. Sortosament, està a punt d'arribar tot el poble del Menarejo del Río amb l'alcalde i el capellà incluïts. Doncs apa, noi, tots paletes, eh? Tots paletes! Els apartaments han d'estar llestos abans de 15 dies i els començaran tot seguit perquè ja estan tots venuts. O venuts, venuts, o cobrats i tot, estan, veig? Mare de Déu, quines trífulgues! Ara mateix ha vingut un de la tele que diu que em faran 4 preguntes i hauré de contestar 4 tonteries. No sé per què han de ser tonteries, precisament. M'ha dit que volen fer una pel·lícula del poble perquè el nom soni. No, no, el poble ja ho és de sonar, ja. A mi m'agrada el cine, mira, no hi puc fer més. I tinc un amic meu que fa doblaje. Una vegada havia de doblar a un senyor que es passava tota la pel·lícula abraçat a una noia. Però no es pensin res de mal, eh? No, era la seva germana. I cada vegada que aquell senyor deia «Je t'aime, je t'aime», el que feia el doblatge havia de dir «Mañana lloverá, hermanita, mañana lloverá». Ara hem rebut una carta molt important. Ens creiem que era la carta municipal, però no. És d'un locutor que proposa fer un festival de la cançó aquí al poble. Bé, es veu que n'hi ha pocs. Aquest any no han passat de 82. Diu que no ens hem de preocupar de res més que de donar un premi al guanyador. Oh, i diuen que el guanyador ja saben qui és. D'això se'n diu organització. Organització, això. El mateix Quim, el pescador de la Cala Petita, acabarà sent víctima de l'organització turística. Tan tranquil com vivia ell. Li faltaven moltes coses, però com que ell no sabia que li faltaven, doncs mira, no les necessitava. I acabaran traient-lo de casa i convertint la seva barraca en un ni-club. Ell es resisteix, però segons els tècnics en afers turístics, el Quim és un ase integral. I si es deixa convèncer, es morirà, pobre home, i l'enterraran en una caixa plena de divises, però es morirà. No, no pot ser, no pot ser. No em vendré l'or. Aquests alemanys
Els diré que els seus marcs se'ls poden posar en un marc. Els diré que amb el dir-hi tenia uns pares que varen néixer aquí quan encara aquesta terra feia olor de terra i no de manzanilla o de xampany barato, on les oques es passejaven sense tenir de prendre passos de twist, on els banyistes, que es morien ofegats, ho podien fer-ho tranquil·lament demanant auxili en català, i no com ara, que un s'ha d'ofegar ple de vergonya perquè no sap demanar auxili en anglès, en francès o en alemany.